Bona nit. Ja fa un any de la consulta del 9-N, un dia que més de 7.000 cardedeuencs van anar a les urnes per opinar sobre el procés independentista de Catalunya. Valorarem la data amb membres de l'ANC. El Servei Local d'Ocupació ha notat un increment de persones amb feina dins el nostre municipi. Compararem aquesta tendència amb l'estat espanyol. Aquest dissabte s'ha estrenat l'espectacle de percussió Montrauxa. Nan Mercader és el líder d'aquesta mostra de sonoritats del Montseny. I així obrim el Cardeu Informatiu d'avui, dijous 12 de novembre. Comencem. Ja fa just un any del 9-N, la consulta celebrada sobre la independència el 9 novembre de 2014. En motiu d'aquest aniversari, hem parlat amb l'ANC de Cardedeu per saber quina valoració en fan d'aquesta data amb un any de perspectiva i també de l'actual situació política de Catalunya. L'ANC de Cardedeu considera un èxit la celebració del 9-N i també creu que va servir de precedent de cara a la mobilització del 27 de setembre. Un any després, una mica, veiem com a, aquell 9-N va marcar el, el, una mica el, el que vindria després. Eh, el, doncs la gent, eh, amb, amb ganes de, de dir la seva, el 27 de, de setembre doncs, hem vist que la, aquesta majoria silenciosa no existia i que, en canvi, el, tot i no no sé, majoria, no arriba a aquest 50%, les opcions independentistes és el projecte majoritari. Asseguren que un any enrere no esperaven la situació actual, però diuen estar esperançats perquè veuen voluntat d'entesa entre les forces independentistes per avançar cap a un nou estat. Cardedeu ja ha engegat la seva mobilització per poder atendre les persones refugiades. Fa uns dies que us informàvem que l'Ajuntament de Cardedeu havia obert un apartat al web perquè tothom pogués oferir la seva ajuda en aquesta problemàtica. Doncs bé, la crida ha tingut molt bona resposta a la vila. Dijous, dijous passat es va convocar una primera sessió informativa a la Tèxtil Race per fer un inventari de l'ajuda que es pot oferir des de Cardedeu. hi ha encara certa expectativa i desinformació per conèixer com es pot ajudar els refugiats i de quin volum de persones es tracta. Cardedeu ha començat a fer inventari de tot el que podrà oferir per saber amb quins recursos es compten i quines persones estaran implicades en atendre totes les necessitats. De totes les propostes que tingui la Generalitat, eh, ells faran una proposta de famílies o persones que puguin anar a cada municipi. De les conclusions que jo almenys ahir em vaig extreure, que és quan vam estar parlant amb, la, amb el comitè que s'ha creat eh, des de la Generalitat, Crec que haurem de rebaixar una mica les expectatives perquè no arribaran tantes persones als municipis de Catalunya. En primer lloc, la crida es centra en l'habitatge. Quan acabi el conflicte, els refugiats hauran de decidir si volen tornar a la seva terra d'origen, però inicialment la seva estada es preveu de llarga durada. No es recomana, ja es va dir l'altre dia, i també ens ho han reafirmat des de la Generalitat, eh, que les famílies siguin acollidores, és a dir, que s'acolleixin famílies a les pròpies cases, perquè eh, no és la manera, les persones han de ser autònomes, han de poder estar cohesionats amb, els, amb tots els membres de la família, i no venen per quedar-se... ...dos setmanes, tres setmanes o dos mesos, sinó que són persones que venen per quedar-se temps. A més a més de l'habitatge, també requereix acompanyament en el sistema educatiu, en l'obtenció de la targeta sanitària, en els tràmits del permís de residència, en la formació i ocupació, en el suport psicològic i també en la traducció d'idiomes. Recentment han sortit les xifres d'atur a Catalunya i a l'estat espanyol que indiquen un increment de persones sense feina. Tot i així, a Cardedeu s'ha notat un increment de, de persones amb feina en els darrers mesos. El Servei d'Ocupació de Cardedeu ha notat en els últims mesos un increment de persones que troben feina i també diuen que reben més ofertes laborals des de les empreses del municipi i dels seus voltants. D'un temps cap aquí, podríem dir que des del mitjans del primer trimestre hem notat una disminució de gent que està en situació d'atur, gent que tenim a la borsa de treball, que quan les truquem perquè puguin cobrir un, alguna de les ofertes que tenim, ens diuen que ja estan treballant. Uh, també hem notat un lleuger augment d'empreses de, que ens demanen personal, la qual cosa vol dir que el mercat laboral sembla ser que sí que s'està activant. No? Un dels sectors on hi ha més oferta de feina actualment és el de l'atenció a les persones grans o dependents. Rebem un número important d'ofertes de particulars o empreses que es dediquen al tema de donar personal per cura de persones grans o dependents. I en aquest sentit no ens demanen unes franges d'edat determinades. Més aviat, fins i tot diria que persones que puguin tindre una edat a partir de 40 doncs, poden ser Eh, més ben considerades per la seva experiència i maduresa. El servei d'ocupació hi reben ofertes per totes les edats i amb perfils variats, si bé cada cop més les empreses busquen gent amb coneixements tècnics molt concrets. Darrerament, a més, també es dona importància a les habilitats personals, com ara el saber treballar en equip o ser capaç de treballar sota pressió. La tendència de l'aprenentatge és el microlearning, és a dir, aprendre a través de petites unitats formatives de curta durada. Així és el nostre consum habitual amb el mòbil en plataformes com Twitter o Instagram, on els usuaris estem estem estones petites al llarg del dia. Adaptant-se a aquesta realitat ha sorgit Snarkson, una aplicació dirigida a la formació interna de les empreses. Snacks d'aprenentatge oferts per un personatge inspirat en el doctor Watson de Sherlock Holmes. Això és Snackson, una aplicació de mobile learning dirigida a les empreses que ofereixen formació als seus treballadors o col·laboradors. La plataforma està orientada al mòbil i s'adapta al seu consum quotidià. Hem fet un model que afavoreix justament això. El contingut arriba a poquet a poquet, consumes el contingut, fas una interacció petita, respons a un qüestionari, us eh, un vídeo d'un minut, un minut i mig, i després continues amb la teva feina a de darrere hi ha una gamificació, hi ha un reporting que les empreses poden després de fer servir per saber si la seva formació ha sigut efectiva o no. Les empreses que més requereixen aquest servei són les de dimensió mitjana i gran, a partir de 200 treballadors sovint distribuïts en el territori. És aleshores quan la concentració per a la formació és més complicada. Snaxon també reclam per aquelles que ja han tastat el model de formació convencional i busquen més efectivitat en els nous sistemes de microlearning. Per què? Perquè el treballador no té temps moltes vegades de fer formació. Eh, moltes vegades en, la, en el seu lloc de treball no té dispositius adequats per fer formació i a més el seguiment que es fa és molt, molt, molt petit. En Miguel és un dels quatre impulsors darrere d'aquest personatge que ha sabut trobar un ínxol en la formació corporativa adaptant-se als nous hàbits de consum. I ara us parlarem amb modèstia d'aquesta casa perquè hem aconseguit recuperar l'arxiu dels primers 10 anys de la història de Ràdio Televisió Cardedeu. Això vol dir que tenim guardades en un format digital actual i perquè no es facin mai més malbé les emissions del 1982 fins al 1992. Ha costat dos anys digitalitzar i documentar les emissions dels primers deu anys d'història de Ràdio Televisió de Cardedeu. Les primeres emissions regulars són del 1980 i estan guardades en cintes Betamax, un format que s'ha mantingut en bon estat. L'immens arxiu de la televisió estava amenaçat per múltiples factors, el pas del temps, la pols, la humitat i fins i tot possibles desperfectes a la sala. Per això fa dos anys es va començar la tasca de digitalització de l'arxiu. Les emissions recuperades es guarden en format de cintes LTO, que permeten una àmplia capacitat d'amagatzematge i una llarga perdurabilitat en el temps. L'impuls inicial va venir uh, fa dos anys amb una subvenció de la Generalitat en la qual vam poder comprar l'equipament necessari, l'aparell de gravar, les cintes uh, necessàries, i, i pagar durant uns mesos a la gent que es dedica a la digitalització. Requereix moltes hores, moltes hores, perquè és en temps real, o sigui, tantes hores de gravació com a mínim tantes hores per, per estar aquí digitalitzant. De moment hi ha amagatzemades més de 500 hores. Això és, però, un terç del volum d'emissions del total de la història de la primera televisió local. Els últims anys han nascut nous projectes basats en la proximitat per elaborar cervesa artesana. També en paral·lel han proliferat fires de petit format per impulsar aquests productors. És per això que el Casino Popular de Cardedeu ha celebrat un cop més la seva fira artesana de la cervesa primera hora del matí, el Casino Popular va obrir les seves portes aquest dissabte per celebrar-hi la segona fira de la cervesa artesana. Quatre cervesers hi han presentat els seus beuratges, des de les Pale Ale, Ipas, Retails i un arc, etc. Tot i les múltiples varietats que es produeixen sota l'etiqueta de cervesa artesana, aquestes tenen un clar denominador comú, la principal diferència entre una cervesa artesana i una cervesa industrial doncs és que la cervesa artesana és un procés 100% natural, és a dir, que no s'hi adhereixen productes químics ni es fa cap tipus de tractament, sinó que la cervesa fermenta per si sola i el gas i tot s'obté amb el seu procés natural de fermentació. Entre els cervesers convidats en aquesta edició, tres són del Vallès Oriental. A més de la cara de a Sant Jordi, hi han participat també la cervesa SAP de Sant Antoni de Vilamajor i Cuana de l'Ammella del Vallès. Per omplir la panxa, el casino popular ha rostit durant tota la fira un porc de més de 100 quilos que s'ha servit per sopar. Aquest porc, el dia abans, es deixa reposar 24 hores amb amb oli, llard i mostassa i tot d'espècies i el dia següent es penja la creu i es posa a les 8 de matí a coure i són unes, més o menys unes 12 hores de coure perquè a la nit allà a les 9 estigui fet i tallat i al plat. I és que entre cervesa i cervesa i tot aquest tiberi, la fira s'ha allargat fins ben entrada a la nit. Durant l'estiu, el percussionista Nam Mercader va fer una estada al Centre Cultural per presentar el seu espectacle Montrauxa. Dissabte es van poder veure els resultats d'aquests assajos amb una mostra de les sonoritats del Montseny. Així és com sona el Montseny segons la formació musical Montrauxa. Inspirada en la natura, les llegendes del Montseny i les seves tradicions, Montrauxa n'adapta les melodies situant els percussionistes com a músics solistes. Aquest dissabte han presentat la seva proposta al Centre Cultural de Cardedeu. Una proposta personal, estètica, tot això barrejat amb música de nova creació, hem escoltat els ocells, hem sentit els ocells del Montseny, i hem barrejat les llegendes del Montseny, el Gornegre, Negre, les Dones d'Aigua, i surt Montrauixa, que el nom ja ho diu, una manera de fer Montseny a través de la rauxa. El grup compta amb 10 percussionistes dividits en 3 seccions de tabal, petits, mitjans i greus. L'actuació avança sumant a la percussió 3 metalls, un corn, un clarinet i una gralla, i òbviament el flabiol, instrument nostrat del Montseny. El PAM va començar dijous amb una gran figura de la literatura catalana. L'acte de presentació del poesia Manta va comptar amb els versos de Màrius Sant Pere, recitats pel mateix autor a Viva Veu. Us descobrim a continuació qui lliga té actualment la poesia de Màrius Sant Pere amb la nostra vila. No em sí, jo sé que fet ben dit, però jo no he sigut, jo no he sigut, així comença Mare no em renyis de Màrius Sant Pere i així comença també la segona edició del Poesia Manta, amb la veu del mateix poeta recitant els ponients versos. Sant Pere és tot un clàssic de la literatura catalana que encara avui segueix en actiu escrivint nous poemes i estrenant nous llibres. Per nosaltres, pel PAM, era important tenir una, un poeta en actiu, però que és es pot considerar un clàssic de la literatura catalana, però encara és viu i encara està actiu, i per tant és interessant que, que estigui present en un festival com el nostre, perquè amb alt, eh, hi ha altres poetes que són clàssics de la literatura catalana que per desgràcia no els podem tenir aquí, com pugui ser, per exemple, la Montserrat Abelló, que va morir fa un any. Cèlia Sánchez Mústic va acompanyar el mestre fent un duet de veus i des del fons de la sala de les columnes arribava un fil de música electrònica per crear l'ambient sonor per uns textos molt humans. Fa referència a a temes molt humans i molt físics de la nostra existència que normalment no, surt, no sortiran en una poesia perquè, no, perquè sembla que no siguin dignes de ser fets poesia i en canvi ell hi entra i els hi dona bellesa i això és, és molt particular d'ell. Sant Pere des dels seus versos indaga l'ésser humà i investiga la mort i les mil peculiaritats de la vida. Una d'elles, gran tema de poesia universal, l'amor. Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, va decidir recitar poemes de Sant Pere durant els casoris que ell oficia per tant, des que va prendre el càrrec, els nous lligams matrimonials es celebren després de sentir versos com ara només es perden per sempre els dies sense amor. El futbol Club Cardedeu va imposar-se aquest diumenge al Club Deportivo Camparellada de Terrassa. Amb dos gols, el primer de penal, els cardedeuencs mantenen el bon, el bon ritme d'aquesta temporada. Un penal al minut 4 de joc permetia als jugadors del Cardedeu obrir el marcador. I al minut 15, després de la sortida d'un tòrner, arribava el segon gol. I és que a partir d'aquí, la intensitat dels jugadors del camp Arellada va dificultar als homes de Jordi López poder gestionar la pilota. Ja a la segona part, alguna que altra jugada polèmica en l'àrea visitant. I una expulsió al minut 96 que deixava els de Terrassa amb 10 jugadors. Al final, tres punts pel Cardedeu, que en aquesta desena jornada es manté segona en la classificació del grup 4 de segona catalana. Entenem que estem assolint els resultats, entenem que tenim un grup molt, equip, molt equilibrat, diria jo, competitiu, i, i a poc a poc veurem on, on, on podem arribar. Amb sis victòries, tres empats i una única derrota durant tota la temporada, els del Cardedeu tenen l'ull posat en el riu primer Refo. L'equip lidera en la classificació. I fins aquí l'actualitat d'avui. Us deixem, com és habitual, amb un nou Batalletes. Recordeu que podeu recuperar aquestes càpsules a l'arxiu al canal de YouTube. I tot seguit veureu un reportatge de l'artista multidisciplinar Jordi Aliguer que exposa a Sardenya una mostra de fotografies de les antigues mines de l'illa. La vida secreta del desús. Colors i decadències combinant en un rerefons arquitectònic i paisatgístic únic. Bona nit.